Realmente hice medicina por un hecho azaroso y coyuntural, porque yo cuando terminé PREU lo que quería hacer en realidad era químicas. Y ocurrió ese verano un acontecimiento que cambió radicalmente la vida. Y vamos, que nunca jamás pensaría en cambiar o que me he equivocado, nunca. He ido siempre así, pum, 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 como siempre lanzada en ello, ¿no? Con relación a la pandemia ha sido una pena, porque si me hubiera encontrado en condiciones, pues me resultaba muy duro ver a mis compañeros en esa situación tan dura, porque es que lo estaba viendo, ya teníamos una situación precaria y verlos me ha sido durísimo, me ha parecido durísimo tener que verlos sin poder echar una mano. María José Sáenz és llicenciada en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Saragossa, especialitzada en Medicina Familiar i Comunitària. També ho és en Medicina Naturista i va cofundar la Societat Europea de Medicina Naturista. El Centre d'Assistència Primària de Deltebre, on ha treballat, va ser referent de fibromiàlgia. Va treballar per la salut mental de la població i va crear els grups psicoeducatius per a trastorns adaptatius. Des del principi, el 2011, ha estat professora del curs d'extensió universitària Dones, Salut i Educació del Departament de Pedagogia de la Universitat Rovira i Virgili, que s'imparteix a Deltebre. En la seva jubilació, està plenament activa i no ha parat d'investigar. Per a la Lourdes Franco, ser metgessa ha estat una elecció vocacional. Hi ha molts altibaixos. La medicina es diu que és molt vocacional i realment ho és, però això implica molta emoció individual, no?, i personal. Llavors això, hi ha vegades que estàs més motivat i més il·lusionat i altres vegades que ho estàs menys, no? D'inici per estudiar medicina, perquè era el que tota la vida havia somiat, no m'havia vist en cap altra forma, no?, de treballar o d'emplenar el meu temps, i això és el que em va guiar d'inici. I després, pues, bueno, el feedback de la gent te va donant molt, la veritat. Quan tu vas treballant i vas veient com la gent te va responent, pues, això va fent que continuïs. I després, en una altra etapa de la meva vida, la veritat, el que m'ha donat molta empenta ha estat l'antropologia. El conèixer les formes de patir la malaltia i viure en salut d'una altra forma, des d'un altre punt de vista, més global, més holístic. Especialitzada en Medicina Familiar i Comunitària, es va doctorar en Medicina per la Universitat de Lleida amb una tesi sobre la simptomatologia depressiva en la població immigrada, món al qual està lligada per ser la referent de salut a les Terres de l'Ebre dels joves que migren sols i per la seva activitat contra les pràctiques tradicionals perjudicials com la mutilació genital femenina. Té el màster en Antropologia Mèdica i Salut Global i és membre del Centre de Recerca en Antropologia Mèdica, MARC, de la URB. És professora associada del Departament d'Infermeria al campus Terres de l'Ebre i també es dedica a l'activitat sindical des del Sindicat de Metges de Catalunya. Les dues professionals, metgesses incansables, van coincidir al Centre d'Assistència Primària de Deltebre. L'any 2016 van observar que d'un total de 10.247 persones més grans de 15 anys que s'hi atenien, 1.654, un 16,4%, consumia de forma crònica benzodiazepines. D'aquest total, 1.142 eren dones, un percentatge del 69%. Les benzodiazepines són drogues, substàncies psicotròpiques que tenen efectes sedants, somnífers, ansiolítics, anticonvulsius, amnèsics i relaxants musculars. Les xifres de Deltebre superaven les mitjanes estatals i nacionals de consum femení d'aquestes substàncies. Per què? Les investigadores es van plantejar un estudi pilot qualitatiu de base etnogràfica prenent com a mostra 6 dones consumidores cròniques que van participar en diferents sessions de grup de discussió lliure per conèixer-ne les pràctiques. Amb fibromiàlgia i altres malalties, cuidadores de persones dependents i de nets, amb feines precàries, dins un rol típicament femení a la família, no podien assumir les càrregues de la seva vida. Se sentien insatisfetes, sense suport i no reconegudes, i buscaven ajuda en la medicació.
En l'estudi es va parlar també amb tres professionals mèdics que receptaven les benzodiazepines. La pressió assistencial, que comporta falta de temps per parlar amb la persona, o la recepta prèvia de les substàncies, són algunes de les raons aduïdes pels metges. El resultat és perpetuar la patologització. Les reunions, amb el lema «La millor pastilla ets tu», van ser molt efectives. El grup de Deltebre es va ampliar i ara funciona de manera autònoma. El consum de benzodiazepines entre les dones va baixar significativament. A Amposta va començar a funcionar un nou grup que va haver d'aturar-se per la pandèmia. Les dones expliquen en què consistien les sessions i si han estat positives per a elles. Jo crec que era com una espècie d'alliberament, perquè com que la majoria dels problemes no els expliques als de casa, perquè penses, per què he de donar a Moïno? Per a què? Ja no ho passo jo. Però en aquest grup te senties lliure del que pensaves i el que t'havia passat i si era també el motiu pel qual te tenies que medicar. Això era el que més... I després t'anava bé, perquè com traies aquella cosa que t'oprimia a dins, doncs t'anava molt bé. Principalment vaig deixar de prendre no una, sinó tres pastilles. Jo prenia molt de medicament. Pateixo, a banda de depressió, bueno, la depressió ja fa molts anys que la pateixo, però a banda tinc altres, bueno, pateixo síndromes de sensibilitat central, fibromialgia, síndrome de fatiga crònica, bueno. I, bueno, a mi, a banda d'anar-me bé, perquè, com abans ha dit la companyera, va ser un grup fantàstic, vam fer molt de feeling entre totes, vam estar molt a gust, vam compartir sensacions, vam compartir experiències viscudes, coses que hi havien amagades dins de nosaltres, que ni tan siquiera sabíem que estaven allà dins. Les metgesses tenen previst presentar els resultats, ja publicats en algunes revistes científiques, a diferents congressos. Les conclusions d'aquest treball són que aquests grups de suport poden suplir el consum dels fàrmacs i que, com una nova línia de recerca, es planteja que el rol de gènere establert es troba en la base de moltes malalties altament feminitzades com la depressió, l'ansietat o la fibromiàlgia. Maria José Sáenz i Lourdes Franco expliquen com veuen el futur de la salut de les dones. Totes dues coincideixen que el present i el futur de la sanitat pública són precaris. Si ja el global és dolent, doncs el de les dones encara pitjor. Per què ho dic? Perquè necessitem una visió més des del punt de vista feminista, no? Que sigui i transversal en els estudis, ja en el pregrau. Perquè la forma d'estudiar medicina és una forma patriarcal. I tot i que la gran majoria de les persones que estem avui en dia pues fent medicina, no? I atenent a la població som dones, reproduïm, no? Els mateixos paràmetres i les mateixes limitacions que ho feien, no? Els nostres companys homes fa unes dècades. No? Perquè la biomedicina per se és masclista. Ara estem vivint con este neoliberalismo, pues venga, a gastar, a ser muy narcisistas, muy yoístas, muy individualistas y nos olvidamos del otro. Y estamos en el mismo barco y el barco está zozobrando y tenemos que cuidarlo y cuidarlo entre todos y transmitirlo. ¿Cómo? Yo creo que es el conocimiento. El conocimiento, transmitir el conocimiento y aprovechar los recursos. Sean pocos o muchos, las mujeres han sido muy listas para cuando tenían muy pocos recursos aprovecharlos y sacarles una rentabilidad máxima. Aprovechemos ese conocimiento.